següent punt per la bona posició del tòrax és entrar suaument al pit. Molts llibres de Qigong o molts vídeos de Qigong exageren aquesta posició i creen un col·lapse. Això no és bo ni per als pulmons ni per al cor. No puc sentir com el pit entra cap a l'interior, no puc col·lapsar el centre. Què vol dir entrar al pit? Vol dir no projectar-lo cap a l'exterior. Al contrari d'una postura militar en la que el pit surt cap a l'exterior, el que faig és relaxar i tancar suaument les espatlles perquè hi hagi un cercle davant del pit. La postura és rodona des dels dits fins al cercle i al final. Faig tot un cercle mantenint això rodó. Aquesta part alta del tòrax està rodona, no com un quadrat, no com un rectangle, sinó com un cercle. Notaràs que quan fas un petit cercle amb les espatlles, la distància entre el cor i el melic es fa més petita. Aquesta distància s'arrodoneix i es fa més petita. Això relaxa els pulmons, relaxa el diafragma, relaxa el cor. Entrar al pit no vol dir col·lapsar, vol dir arrodonir-lo suaument com un gest d'abraçar quelcom o abraçar algú. Una sensació rodona, una sensació molt agradable, no col·lapsada cap a l'interior. Nota la diferència. Projecta suaument el pit, nota la posició, com està aixecada, està separada del terra, i nota com, quan la distància entre el cor i el melic es fa més curta, hi ha una sensació d'arrelament, hi ha una sensació de connexió. No tant amb la terra, no només amb la terra, sinó amb totes les parts del cos. El cos està connectat, està tot a dins d'un cercle. Pots passar un minut en aquesta posició sentint el cercle, sentint la relaxació del pit i notant com la respiració canvia subtilment. Hi ha menys pressió pulmonar, hi ha menys tensió a la gola, hi ha menys tensió a la part alta de l'esquena.